Hi havia una vegada un nen que es deia Jordi. Celebrava la seva festa d'aniversari i convidava tots els seus amics. No feia 4 anys, no feia 5 anys, no feia 6 anys, feia 7, feia 7, feia 7, feia 7. Però va arribar al coronavirus, coronavirus, tra-la-la-la, coronavirus, tra-la-la-la, coronavirus. Però va arribar un pirata i va lluitar contra el coronavirus. Però va arribar, mort el pirata, va arribar una superheroïna. Després de la superheroïna va arribar un superheroi. I fins i tot un bomber. I aquí confinats fins que algú derroti el coronavirus. Aniversari feliç, Aniversari feliç, et desitgem tot, Jordi. Aniversari feliç. I conta? Conta? acabat. Rosalia.